Fas tu la intro. Hola, bones, sóc en Jordi Morales. Tornem amb, aquesta sèrie de vídeos del Campionat de Catalunya i torno a estar aquí amb l'Alba. Hola, és el meu canal, però em presenta ell, com vola, Llavors, bueno, fem un altre cop aquests vídeos, els seguim fent en català i el que farem serà que cada setmana o dues setmanes anirem analitzant les partides que hem anat fent. Quan puguem, bàsicament. Sí, quan puguem, quan ens tornem a trobar. Però ja no vivim junts, llavors costa una mica més. Comencem a analitzar la meva partida. Tenim les rondes de la setmana passada i aquesta, però bueno, comencem amb la meva de la setmana passada i la de l'Àlvar, i llavors farem al revés, en el següent vídeo. Llavors, bueno, aquesta setmana comencem amb E4. De la Cruanyes. Sí, em toca en Cruanyes, això és contra el Caçà, que acaba de pujar a segona categoria de Barcelona, i torno a estar aquí jugant. Llavors, aquest any em toca tornar a patir. Bueno, més divertit. Sí. Més canya. Bueno, s'aprèn més, sí, sí, aquest és l'avantatge. Llavors, bueno, comencem aquí. Bueno, jo sóc amb negres, en aquest cas, i elles blanques. Sí, llavors, cavall F3, no? Sí, cavall F3. No? Ai, aquesta passada, l'altra. Aquí. Ara, no, entrem. Vale. Doncs, bàsicament, bueno, vaig començar amb la siciliana, D6, menja... Bueno, no, i primera sorpresa. Sí, a veure, una línia secundària que em molesta una miqueta. Sí. Si no saps jugar, fa bastanta por. És de roc en llarg, que et fan a fer el G5, et comencen a tirar els peons i... No, bueno, suposo que això és el que hi ha, no? Llavors, casualment, el dia anterior, com que no, bueno, fa molt que no estudiava escacs, però vaig estar mirant, i just vaig mirar una partida que menjaven alfil per alfil. El que passa que, no, bueno, no sé. No et saps explicar. No. O sigui, no sé, volia menjar amb alfil, però vaig menjar amb peó. Bueno, peó és el centre, no? Aquest poder no és el cas, no? Perquè el blanc té molt de control d'espai, però... És que jo el que vaig veure aquí és que si feia E6 de 5, que era molt lent per fer un esquema francès... Sí, amb el fil de 7. Sí, t'ha quedat aquest fil de 7. Llavors, l'altra cosa era fer E5, però t'ha quedat aquest peó de D6 i no és tan fàcil fer D5 ràpid, perquè també tens el de E5. No? Llavors, o sigui, bueno, no sé si es veu punt a casa, però sí. Crec que si fas E5, llavors te queda el peó dèbil, la casella de 5 no és tan fàcil perquè has de coordinar una mica amb l'alfil, no? Sí, el problema és que és massa lent el pla. Sí. I l'altre ja, bueno, ja treu les peces molt ràpid i de fet et podria haver apretat. E5... I aquí faig E5. Bueno, bàsicament no hi havia res que m'agradés. Sí, és que si fas E6... Sí, bueno, jo veig tot l'altre molt lent, no? Sí, sí, no acabarà d'agradar. Potser C5 és una altra manera de jugar i després jugar amb G6, però és que és obscur perquè a la mínima que treguis el cavall per F6 et fotran E5, potser. Sí, bueno, és que és problema, tot és molest, no? Ja, no? Bueno, suposo que hi ha un dama D3. Sí, jugar amb G6, però tot així no. Ja, yeah. Bueno, no tinc idea d'anar. El fil F4... I... Sí, el problema és que va molt ràpid, no, ell, amb E5? Sí, o sigui, la que tria el cavall per F6... E5. E5, no? O sigui, en roc, a fill de 7, torre 1, sí. I a la següent ja em fa... Sí, no? Encara que no faci res, poder... Sí. Llavors, bueno, E5... Sí, no sembla tan dolent la posició, però de cop comença a mirar bé. Sí, sí, la veritat. A fill de 7... Bueno, bàsicament em molestava a fill de 5... Sí, però ara te'n compte que et molesta el fil a 3. De cop i volta. Realment, són coses que no penses, que te puguin fer un B3 i un alfil a 3. Sí, de fet, no. O sigui, per sort tenir defensa, perquè tinc sempre dama C7, intento fer torre de 8. O cavall 8. O cavall 8, sí. En plan conservador. Sí, sí. Per dir una paraula jo, Gers. Sí, llavors, bueno, encara em puc acabar de coordinar. Vull dir, tinc aquesta sort. I en tot cas, tinc sempre un... O sigui, si fa el fil a 3, sempre tinc un dama a 4, dama a 5. Ah, va. També. I encara no acabo. Sí, que... però de cop... Però et fa a 4, a 4. Que bueno, ara tinc temps de rucar-me, fer cavall a 8. Llavors, en aquest cas, sí, ja no tinc. Sí, però després cavall de 2, no? Sí, sí, és fàcil, que no volem. Vull dir, començarà a torturar. De cop i volta... Perquè mai pots fer de 5 i estàs pendent de la defensa. Fa bueno, 3. Se n'oblida del seu pla. Bueno, sí, per això. És en plan, jo què feia amb el peó a 4? Sí. Perquè bàsicament no té cap més sentit a 4. O sigui, no, ara jo em dono el temps a coordinar una mica les peces. Aquí és important la nota de tenir un pla. Si vas a 4, fes el fil a 3, sisplau. I ara fas el fil a 3, no sé. Dama C7, tu et vas posar bé. Que llavors, que veurem que dama C7 no era la més acurada. Dama B8. Dama B8. Perquè quan faci D5, menjo i no té el cavall a B5.
I llavors puc fer ràpids per quedar 6. Bueno, i també tens dama B4. Sí, me'n puc anar a la... I deixes la columna a la, columna, la torre. Sí. Oh, pues sí. Llavors era una tonteria, no? Realment no se'm va ni passar pel cap. Perquè aquesta dama... O sigui, posar la dama... Clar, el problema del blanc és que ja fas D5. Ja era molt raro. Sí. I, clar, tenint en compte això, sí, dama B8. Llavors, bueno, bàsicament... Bueno, veia que tampoc estic malament, no? No, amb aquesta és millor. Llavors, bueno, que comença ja amb el cavall raro, doncs, pues, bueno, D5, ocupar el centre... Sí, de cop el blanc ha perdut els temps suficients perquè tinguis temps. De sí, de cop estic bé. Sí, sí, sí. Sí, no sé. No, és el que diem, no? De tenir un pla i, bueno, si tu vas fent-lo i l'altre fa el tonto, doncs, pues, joder, hi ha bones condicions. I aquí estic content perquè és la primera ronda per equips. Fa 2 milions d'anys que no jugo i només fas que jugar ràpides a internet. Llavors, el primer que tens és impulsos i jugar superràpid. No? Sí. I per, sí, en aquesta partida és com, bueno, vaig gastar bastant temps, vaig jugar tot lent, vull dir, i vaig intentar no anar, bueno, qui va matar, va matar. Vull dir, ja tinc tot al centre i intento no ser impulsiu. No, aquí vaig dir, sí, vaig dir, posem bé. Harmonia, torre C8. Fa també 2 per evitar el doble. Llavors, torre C8 per intentar pressionar aquesta columna. I no és tan fàcil defensar. O sigui, jo em pensava aquí que podria guanyar un temps perquè si ara em fes, per exemple, torre C1... Ah, el fil A3. Tinc el fil A3, per exemple... Ah, i el fil D6. I el fil D6. I llavors tinc un temps de més, no? Vull dir, bueno, vull dir que tampoc has d'esperar que te juguin la dolenta. No, però bueno, són petits detalls. Si l'altre no veu que pots millorar l'altre. Sí, llavors, bueno, tampoc va fer... O sigui, la torre al final queda rara. Sí. No. D'alguna forma, no? Cop. Ho veurem després que aquesta va jugar a Salvador. Però bueno, està bé. Llavors, aquí vaig estar pensant... A veure, el seu pla és bastant fàcil perquè no té gaire remés. És que vaig fer cavall H4 i anar F5, no? Com si fos aquí una espanyola o una geopiana. Sí, un blanc que no té cap control del centre seria ideal. Sí, no? Llavors, és l'únic que es pot anar esperant. Llavors, al fil de 6, per intentar atacar aquest cavall que hi ha G3... Sí, sí. No, de moment has estat jugant molt bé, has anat posant bé les peces. Ah, fill de 2. Torre 8, has d'anar a compte que de... Bueno, no fa res la torre allà, no, bàsicament. I la dama és el concepte de... Bueno, jo, el que se'm va passar el cap. Posar la torre davant de la dama. Ja rajos. Està. Sí. El tema és... Algo passarà. Sí. Però... I aquí no fa res, tampoc. Sí, és acumular efectius. I sembla que pugui avançar els peons, però que avanci un dels dos peons... El que té quan tens dos cavalls allà, te'ls bloqueja els dos. Sí, i em queda un forat. Vull dir, si avanço un peó, em queda un forat a la casella contrària. I és molt mal parit, perquè després F5 queda dèbil i no sé, és que veia molt forat. A cop i volta els meus alfils són molt macos, però no fan res. No? No, jo potser faria D4, si en tot cas hagués de fer una, perquè li fixes la seva estructura i el seu alfil de cop és més dolent. No? Potser, si hagués d'escollir, no? Però clar... De mentre, si no cal fer-ho, pots anar tocant les peces. L'olè és que no pots... Si vas D4, llavors no pots tirar endavant, no? Si tu tires endavant. No, també hi ha temes amb D3. Però sí. No, jo sé el fil D7. Bueno, A5, el fil D7. Bàsicament anar regrupant i que el meu alfil tingui una mica més de sentit. No, i que sobretot anar esperant que l'altre la cagui, no? Perquè si ha demostrat que la pot cagar fins aquí, no? Per què no deixar-lo... Sí, una mica més, no? També tenia l'esperança d'algun moment fer un dama C5 i un alfil B5. O sigui, que sempre hi hagués aquest problema amb les torres i la dama. Home, podries fer el dama B8 d'abans, no? Sí. Veus com ho aprenc, tio? Ui, el dama B8 aquest. El dama B8 tindria sentit, no? Bueno, a veure, semblaria una mica raro, però sí, les coses... No, sí, fins i tot faria alfil F8, jo, una d'aquestes. Sí. Per evitar molestis amb caix F5 i llavors alfil C6, apartes els alfils... Sí. I comences a avançar els peons. També és una altra idea. Llavors, bueno, aquí fa el seu pla, no? Tampoc té gaire remés. E4. Llavors, E4. Ja que no pot fer cavall D4, no? I ara cavall F5. I aquí és foc d'artifici. Sí, i aquí comença una mica la merda. Perquè, bueno, aquí vaig dir que ja vaig començar... És el que t'he dit abans, que és... Que a vegades necessites calcular 20 minuts el que l'altre necessitarà 10 segons per jugar al toc. Perquè sí. És la més lògica, no? Sí. Vull dir... Aquí podria jugar lent, amb alfil F8, per exemple, o alfil D5, o sigui, estava mirant alfil E5. No, jo faria alfil F8. O alfil F8, sí, no? M'agrada més perquè després també tens G6 i de cop és que els cavalls són molt tontos. Jo tenia una mica de... Bueno, no tenia por, però, o sigui, alfil... Què passava aquí? Jo vaig estar calculant si alfil E5, alfil E3. I el bloqueig. I tenia aquí un pez de bloqueig que no sabia com treure-me de sobre. I em quedava que el C2 estava cobert, C3 tampoc era tan fàcil d'arribar, perquè la seva torre ara directament irà a D1, no? Sí, la veritat és que sembla de bon bloqueig ara. Sí, fins i tot encara que et mengis el cavall de G3, potser seria alguna idea buscar-ho, no?
Sí. Busca... Realment no, sí, no, no, entenc, però no. No entenc què he fet malament, però està així, saps? Com... Tenia sí. molt d'avantatge i de cop no, no tinc tant. Sí, l'E4 podria ser una mica optimista llavors, no? Sí. Podria el fer l'F8, però... O sigui, bueno, aquí, fer una no? previsió al fer l'F8, no? Mm. I després ja veus què fas, no? Sí. I si cavall F5, doncs mous la dama, dama C5, per exemple, mm. i ja busques E4 i D4, perquè... Intentar primer recolzar una mica més, no? Bueno, és que si el fer l'F8 l'hauràs d'apartar, doncs fes la directa, no? I llavors ja penses quins peus mous. El problema estava que... Segueixes evitant els seus plans. Amb el fer l'F8, que començaven a fer mal, que no directe, però els F4 bueno, ja... De moment no pot, no? Té... Per alguna cosa sigui a la sí, torre sí, 8. Sí, sí, ja... No, bueno, al final... Sí, dir, potser si... una mica més lent, no? Sí, ja, vull dir, el ritme que ha seguit la... Mm. I ahir va posant les peces cada cop més descoordinades. De cop tindràs un cop tàctic. Llavors, bueno, aquí faig F4, cavall F5... I aquí E3. I aquí m'inspiro... Sí. Bueno, aquí dic que la màquina, en el moment, bueno, si no me recordo malament, deia com menys 3 abans de jugar aquesta jugada, i quan la jugo, diu 0-0 i encara m'adona per la pena, suposo. Però menys 3 també, llavors, mal fil C5 o què? Sí, o sigui, anar fent tot, no, no em donava pas, o sigui, sense, o sigui, en aquesta posició mateixa, amb el fil F8, no, amb el fil E5 em donava menys 3. No sembla que, tan que dolent. No sí, no sembla tan dolent, però és que està al mínim de col·lapsar el negre, sí. el blanc, vull dir. Sí. I clar, el cavall F5 no té un lloc molt estable. Llavors, bueno, bàsicament aquí l'única que s'havia de calcular era el fil par, perquè totes les altres perden el cavall de G3. Clar, però el fil par G3 i D4 igual, no? Llavors l'únic és que hi perdessis, llavors. Sí, ah, perdó, això. O sigui, fer el fil par directe no és tan bo, perquè... Tinc... Canvies els cavalls sí. i fas D4, bàsicament. Correcte. No? Sí. I està clavat, no? Pues I ja no vol menjar de peu, perquè se'l deixa directament. Per tant, cavall per D6. Sí, llavors, l'única sí. era cavall per D6. No sé que s'equivoqués molt de per D6. Bueno, o sigui, no existia clar, però la intermitja, però li obro la columna i no en tinc... I perquè has fet D3, no? Sí. Per arribar a aquesta posició. Llavors, aquí menja... D4... I D4. O sigui, bueno, evidentment això, doncs, que està... Bueno, fins aquí sí que arribava a calcular, no? Llavors, aquí hi havia com dues variants, una era en torre 1, però aquí se liava una martingala. Això, bueno, vaig mirar cavall E4, perquè sempre hi ha la casella C3 dèbil, i el G3. Sí, tu. Llavors, ja cavall par, torre par... I, bueno, o sigui, fins aquí ja veia. Sí. Llavors, el problema està en... Dame F3, hi ha el fil C6. Vale. Llavors, està, bueno, està tot bé. I dame D3, hi ha el fil F5. Dame D3, jo sí, suposo sí, que sí, mateix, no? Simètric. Sí. Llavors... Bueno, vale, se acepta pulpo, no? I, va... les, I no, encara no sabeix torre C3, no? Però, bueno... Aquí et pot fer F3? F3... És que no sé. Sí, sí. Podem mirar... A veure. No, volem donar. És que no me recordo. No, o sigui, no... Ho deixem pels espectadors, que es fotin. Sí, no. potser. És que el fil F5 o era torre... O sigui, torre 8. Ah, torre 8, dits, has de fer mate. Hòstia. No, aquí, però això és molt obscur igualment, eh? A veure, no era fàcil. Hòstia. Bueno, aquí també cal posar una mica en context, que t'hi queden pocs minuts, me queden pocs minuts, llavors... Sí, que has entrat en un lío innecessari. Correcte. Això ens ha quedat molt clar. Sí. Llavors, ara no recordo com anava, no? Però, bueno, sí, tampoc és fàcil, i, però, bueno, o torre 8 o el fil F5, F3... Sí. Bueno, potser F3 quedes igual, no? Perquè aquí F3, torre per... No, però dama per torre. No, tens aquí, no? Dama per torre, puc fer, no? Sí, perquè, sí. Bueno, sí, deixem-ho que... Sí, sí que no era tan fàcil. No, però sí, igualment masses... Com ho diríem, a l'hora de veure aquestes línies, massa obscurs, no? Té moltes jugades al blanc. Sí. I el dolent és que pel negre és massa difícil trobar la fina i el blanc és fàcil. Sí, sí, no té gaire més. Llavors, és el dolent. Bueno, aquest clar fa l'altre variant, que és de mate 2, que m'aclava igual, però bueno, aquí tinc el truc. Bueno, el truc. O sigui, una mica de truco, menjo. I clar, aquí fas les mates i... Aquí em demana taules. Li dic que no. I et fa el C4 i... Em fa C4, de cop i volta la seva torre, que no feia res, és la salvadora de la nació. I clar, i ara... I aquí faig l'única jugada que no penso res. O sigui, que la jugo al toc i que bàsicament... Clar. O sigui, perd. Sí. Que és que vaig G4. Que dic, aquí estic guanyant. Doncs pues no, doncs ja... Un dame F4 que ho cobreix tot, absolutament. Que has de fer dame per E3. Tinc dame per E3. Però és que aquí et guanya... Aquí, bueno, és una mica més obscur. I torre F3. Dame... No?
Prens, sí, torre F3, vas i aquí... qualitat de més, no? I aquí Kuiper. Bueno, i aquí a patir. No? I aquí a patir, correcte. Però bueno, en Cruanyes és molt bona persona, em va demanar taules, em va dir que en algun moment estava pitjor, estaven guanyant bastant bé amb l'equip, llavors, bueno... Estic bastant content per, per anar lent, però, després ta... però llavors la cagues tot amb els impulsos, perquè sí, més el, sí, aquí sí. Potser aquest E3, no? Sí, l'E4, l'E4 ja t'ha predisposat. Sí. Sí, el Filipe 8, és que ja seguies amb la tendència, però a vegades és molt difícil també, perquè en algun moment has d'actuar. El problema és saber quan, no? Sí, sí. Perquè sí. Aquí, cavall F5, ups, perdó, E4, aquí... Filipe 8, no? Sí, no? Bueno, potser si faig E4, aquí, el Filipe 8... Bueno, realment, què passa aquí? Un altre cop té això, no? Per bloquejar. I potser... Ah, no sé. És que sempre hi ha és el mateix tema, el problema. És que no sé quina peça... I aquí, si no, ja dic, si no recordo malament, la màquina deia que estava bastant bé el negre. Sí, segurament. I no era dama... Podria ser dama aquí? No. Potser el fill de 4. Potser recicla el cavall o... No sé, la veritat. No, a veure, és que objectivament el blanc té un bloqueig, però cedeix sense poder moure els peons del flanc i no es veu com es mourà. Sí. El cavall de G3 cedeix raro. No sé si potser pots buscar un H5 o coses així. H5 a 4. Sí, H5, i si et fa cavall de 4 fas dama i 5. Mm-hmm. I està com una mica al limbo, les seves peces. No. Sí. Vull dir... però sí, no, l'E4 no cal. Sí, no. Realment aquí... Realment l'E4... Però és bona, eh? En aquí faig el fill de 7, cavall E4... El fill de 8, i segueixes amb la tendència de la partida. Sí. I ja, però... Sí, sí, molt millor. I si, jo què sé, si em torna a fer la mateixa, perquè tampoc hi ha... I tampoc és que hi hagi tantes solucions. Fins i tot, no sé si em puc atrevir amb demà B8. Sí, demà B8, i mira, per exemple, pots fer torre C6 i provar a triplicar-te, o, sí. O demà C8. Hi ha una idea que m'agradava molt, que és demà B8, apartar la torre... i fer dama C8, i el seu cavall ja no pot quedar-se F5, veus? Mm. O sigui, dama B8... Perquè no segueix, no, ara? Bueno, dama B8, però ja que està avançant okay. El fil B5... Per exemple, i aquí, torre U... I aquí torre C7, per exemple, o torre C6... Torre C7 sí. No puc passar-lo, no? Torre C7, per exemple. La idea és fer dama C8, i és que no... Sí, no? Torre per exemple, C7. I amenaces C2 i F5, saps? I el cavall ja no tens vale. El punt que et molesta. Sí, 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 sí. Llavors els seus cavalls és que no tenen cap més lloc. Saps? A més a més ja cobreixo l'A7, no? Sí que és veritat. Sí, també. Llavors el pla... Ostres, no sé si es pot fer aquestes coses. Resaltar en rojo. Bueno. A veure, què passarà? Oh, ah, molt bé, està bé. Llavors el pla bàsicament és anar cap aquí, no? I cap aquí, no? Sí. Sí, si ha de fer cavall E3... Sí, potser aquí la màquina és el que veia que hi havia tant d'avantatge, que el blanc no pot coordinar fàcil, no? No sé, la màquina es guia per un altre... Vull dir, al final queda aquest cavall en el que tonto... L'altre també, sí. I sobretot que li queden totes en negre i sense cap... Quasi bueno, blanc. I aquest al final són com... O sigui, té bueno, les quatre... Les assenyalen totes! Sí, sí, té les quatre peces justament que estan molt desequilibrades, no? Sí. I estan descoordinades. I tu et falta reagrupar una miqueta, la dama... Sí, potser sí. Hauria d'haver jugat un... Una marxa sí. Més, no? Vull dir, no havia sí, acabat de vendre per tant. Acaba de torturar-lo, no? No? Bueno, però bueno, bé, en general la primera partida. Està bé. Que sempre... No, i és el que acostuma passar la primera partida des de molt de temps que no jugues. Sí. Que estratègicament bé, però la tàctica es nota la... Estar lluny dels taulers. Podríem dir. Bueno, mira la teva, a veure... No, la meva va ser una mica més sosaines, la primera. Llavors, vaja, anar amb negres també, de fet, totes han anat amb negres de moment. Bueno, nosaltres vam guanyar la setmana passada, vosaltres vau empatar, no? Nosaltres vam empatar amb el Mollet, que érem, no sé, l'any passat no sé si van quedar segons o tercers, i fa dos crec que vam guanyar. No sé. Sí, bastant bé, no? Home, molt contents. Venim amb moltes baixes, però... I ostres... Vosaltres o ells? Ells. Bueno, nosaltres tenim... Bueno, vosaltres també, vaig veure que portava un equip... Faltava uns quants. Sí. Estava en Martí, en Guillem, estava el B... Bueno, però... En Rasen tampoc jugava. Mm. Però bueno, a ells se les hi va notar bastant més, la veritat. Però bueno... Bueno, és igual el que hi ha, no? No? Haver venit. Doncs jo últimament estic fent francesa, perquè m'havia avorrit de la Calacan. Però potser torno a fer la Calacan. O sigui, si us esteu preparant aquest vídeo, estigueu alerta. I el tio va fer cavall D2, que ha fet cavall C3, com en... En partides distribuïdes en 7 anys, havia fet cavall C3, i el tio em fa cavall D2, jo, bueno. I va sis, una línia que m'havia preparat, bueno, amb un alumne i que és bastant fàcil de jugar, i la idea és fer C5 i t'evites la filosofia en hacky. Bueno, ja està. I tot bueno, és un pla. La base és molt senzilla de jugar. Sí. Llavors aquí el més normal és que et mengin a D5... Sí, anava a dir, aquest, o sigui,
Jo jugava a la francesa, però no m'agradava aquest peu aïllat. De fet, aquí, això no ho hauria de fer, però aquí la bona és alfil a dos. I la idea és fer un roc torre 1 molt ràpid, perquè el negre vol fer com cavall c6, canviar de 4, alfil de 6, cavall okay. f6. Sí. Però si fas tot això molt ràpid, a la que faci alfil de 6 estàs fent alfil per a 6 jaque. Sí. Mm-hmm. És un matís que ningú fa, però ningú. M'indigna molt, perquè cada cop preparo amb negres dic, tio, a ningú li fan. I jo ho veig, saps? I hòstia. Bueno, però a partir d'ara ho faran. Espero que sí. I sobretot contra tu. Bueno, mira, sé que és un tir, però saps? És una frustració de dir, guanyes partides amb negres, però... Me l'he preparat per algú. I, bueno, és tan senzill, això. Igualment no és tan greu, perquè, bueno, fas el fill de 7, fas 6... Però és una xorrada, no? Menjar amb dama. Home, si fas la 6, per això fas el C5 sí, directe, no? És que ja dic... Jo he jugat l'altre fa poc i volia canviar, i per això vaig fer aquesta. Vale. Sobretot per això. I el tinc a fer, però el tinc a fer C3. És una idea així moderna, crec que, no sé si em van dir que hi havia algun llibre no, o d'això, però jo recordo, clar, no m'havia provat això, però recordava que tenia pensada una idea que era molt fàcil de jugar. I era bastant bàsica, no sé. Aquí semblarà que estic jugant com un 1700. Canviem totes les peces, fem molts hackers. I la idea és que el blanc no té prou... Bueno, de què volta tens el peu aïllat, no? Té el peu aïllat, però no tinc cap peça treta. Sí. Llavors, bueno, aquesta és la desavantatge. Intimida una mica, però, clar, hem canviat un alfil. Habitualment, el problema d'aquestes posicions de golpe aïllat és que tens moltes peces acumulades, no? I, en canvi, aquí ja n'has canviat una. I ara es pot fer tant... Cavall E7 també es pot fer. Jo vaig a cavall F6, perquè la recordava. Però cavall E7, i amb la mateixa idea de la partida, també és perfectament jugable. Jo crec que amb aquesta línia està refutada pràcticament, perquè el negre té un joc molt més fàcil. O sigui, cavall F6, fil D3, un roc. I aquí vaig a fil D7, que és la idea. Fer el fil C6. I no sé, és que és això, si el blanc no fa res, de cop és que tens el bloqueig boníssim. I aquí no sembla fàcil jugar blanques, eh? Aquí el problema, perquè aquí tens, o sigui, la jugada que te va fer és cavall G5. Sí, aquí de fet, és que clar, aquí hi ha diverses coses. Aquí... El problema està, o sigui, per què no cavall G5? Sí, de fet és la que molestava. De fet també molestava cavall G5, però amb una idea refinada. Si el fil aquí, què hem dit? Que l'acumulació de peces és el problema de les negres. Llavors aquí cavall C3. El que em molestava. Bueno, sí, que es quedés tot allà, no? Clar, que encara... Que de fet, fer cavall D7 fa cosa, no? Deixar-te fer cavall per C6. Clar, aquí què fas? A fil D5, esperes a fer... Dama B6, crec que era la bona, aquí. I ja el blanc, o sigui, té una posició relativament estable i és el negre el que ha de començar a veure quina jugada fa. Saps? Crec que era dama B6, la bona, i torre D8. Sí, per coordinar-me. Però clar, ho vaig... No sembla... Bueno, a veure, si estàs fresc, sí, però no sembla una seqüència molt lògica fer dama B6 ara, no? Perquè tu vols seguir amb el bloqueig, no? De fet, això és el que em molestava, perquè com més peces canviïs, més es nota la pella. És el principal problema. I de fet, aquí vaig fer l'estratègica oferta de taules. Sí, jo sóc un expert demanant taules perquè em diguin que no. Per què? Perquè aquí és una posició on ell, evidentment, m'ha sorprès, no? I el primer s'ha jugat ràpid tot això. I aquí, en una posició que sembla que el blanc té tota la iniciativa, no? Ofereixo taules. La idea és que aquí ha de fer la jugada definitiva, o sigui, la jugada a pla, no? Sí. Ha de fer la jugada que ja materialitzi el pla. I clar, no és fàcil. I llavors acostumen a pensar més temps. I llavors aquí va gastar mitja hora i va fer la dolenta. I és tot... Sé que és un consell una mica guarro, però... Oia, jo vaig, quan vaig quedar campió d'Espanya en 8-8, vaig oferir 7 vegades taules. I veia que aquí no hi ha broma, eh? Amb això. No, i veia això. És que jo veia que veia 5, que era el que molestava més. Sí. És la que vaig calcular ràpid i dic... No estic mal, però em semblava una mica molesta i, bueno, ja jugava amb negres i dic... I és un per equips. També hem de pensar en blanques i negres i, bueno, penso contra un gran mestre amb negres. Tampoc ens... Ah, jugava amb David Arenas, que no ho he dit. Gran mestre de l'any passat, crec que es va treure el títol. I aquí em va fer aquesta, però clar, aquí el problema és que, com diu ell, a la partida d'abans amb en Cruanyes, amb jugades senzilles, no? Amb les jugades més directes. Sí, sí. Clar, perquè aquí... No, aquí bueno, clar, fer un parell 4 sembla que amenaça H7 i B7, però aquí simplement H6. I què passa? El fil per... O sigui, el fil per torre 7 no? I estic amenaçant les dues peces. Sí, fin, no hi ha res més, no? Sí. I clar, aquí l'alternativa és jugar així. Però bueno, aquí segurament... Però bueno, és igual de trist, no? Sí, a més hem canviat una peça més. Sí, o sigui, sí. Encara es va notar més el peu aïllat, no? Sí, sí. I això és un xollito, no?
Bé, jo pensava que em faria això, eh? Torre 1, intentar passar la torre per la quarta. I fer menjar i ja està. No? Sí, hagués menjat i cal, sí. Sí, no? I riurem, per fer que vagi a set, no? I riurem una mica d'aquesta torre a la quarta. No? De fet, millor, perquè és això també. Quan ja ve aviat, li has de donar com esperances... De que et traurà. No, no, de que té iniciativa, no? De que té alguna cosa més. Perquè si es queda quiet, et costarà guanyar. Perquè, bueno, es ve aviat, però no, està ben defensat, no? És molt important donar-li esperança al rival. Bé, bueno, sí, però aquí va menjar en cavall, no? Va menjar en cavall. Llavors, ens fa fer el C6. Clar, he hagut de fer jugar... Aquí tenia 1 hora 25. I ell tenia, no sé, 50 minuts o 40. Dame 3, cavall 17. No estic fent res estrany. I ell que m'ha fet el C1? No sé exactament. I aquí em vaig equivocar molt, la veritat. He fet un altre dels motius que vaig oferir tal és que vaig anar al metge al matí, perquè em trobava fatal. I aquí és increïble. Perquè, clar, aquí vaig pensar, bueno, vaig cavall B6... I després cavall D5. I on toca el cavall, no? I no sé per què pensava... Em farà torre aquí, d'aquí... Després em farà... no sé... La major 3, no? I el fil viu, i no ho veia tan malament, però dic... És que, home, aquí tinc un bloqueig perfecte. Sí, sí. Sí, però bloqueig no vol dir guanyar el peó. Ja, però tinc 1.000 jugades gratis. Aquí jugo gratis. Dama B6, comença a tocar-li el peó de B2, torre D8, torre B8... I... Però aquí també es veu el fet de que... Jo no sé, jo me cagaria a sobre, no? Perquè no. Sembla que el blanc t'hagi d'atacar molt. És que, és que no sé. És més, que vaig veure les dues i vaig pensar... Bueno, la que vaig acabar fent és cavall F6. I vaig pensar, bueno, mira, encara millor perquè ha de treure el cavall. No? I vaig pensar, bueno, si canvia... Clar, i de fet aquí estava com calculant... Dama E5. I aquí dama E4, crec que era la idea. Sí, una mica estrany. A l'obscur, no? Sí, però no vull canviar les dames, no? I, bueno, ara torre de 8 i, no sé, té problemes. Però, clar, aquí de com em fa el fil de 4, em tiro una cara de tonto. És a dir, hòstia, no m'han enterat. I, de fet, crec que era torre FC1, perquè aquí hi havia la línia que tenia la màquina era alguna cosa així. Era bastant sorprenent. Es deixava menjar aquest, però resulta que menjava el de B2. Clar, era... i potser tocaves l'altre, no? Era torre E1, va fer, o alguna cosa així, en comptes de torre FC1. I just em menjo el de D4, però bueno, acaba sent un final de 4 contra 3 de taules. Sí. I també per això aquí, després de... Aquí, no sé, vaig fer el pare 4 i vaig oferir taules, crec. Perquè, bueno, sí, tampoc hi ha gaire res que... No? Tampoc hi ha gaire res i, bueno... Sí. Si ara il·luminessin tots els peons del flanc de dama, no? Sí, vull dir, encara que sigui 4 contra 3, és molt fàcil de fer taules, no? I bueno, doncs res. Bé, quedem dues taules de diferent sabor. Però bueno, jo també podria haver apretat una mica més. Bueno, però el que també comentàvem aquest matí, que al final estàs jugant amb negres, per tant, i estàs jugant per al teu equip, no? Sí, però... la primera ronda, i els dos hem fet un petit error de que no hem vist una jugada, i bueno, com a mínim, tauletes amb negres, està bé, per començar, no? Bueno, jo no he fet taules a un GM, però bueno. Realment, no sé. Poc a poc, un mestre cantant. Doncs ens veiem al proper vídeo. Sí. Doncs fins ara, perquè ara el mirareu, no? Ara el mirareu, no? Mireu-se.